Arrenca el Cardoterror, el Festival de Cinema de Terror de Cardedeu. Aquesta desena edició del festival revisa el gènere amb una selecció de pel·lícules, curtmetratges, sèries i documentals que van des dels anys 30 del segle XX fins a l'actualitat. Des de clàssic fins a pel·lícules modernes d'última generació com la que es va passar a Sitges i que s'estrena aquí, Turbo Kid, passant per pel·lícules dels 70, dels 80, dels 90, vull dir, una mica de tot molt variat i que satisfarà qualsevol seguidor del fantàstic. El tret de sortida l'ha donat la projecció d'un capítol de la mítica sèrie de Twilight Zone, La dimensió desconeguda. I és que per alguna raó desconeguda, el terror té també els seus adeptes. El meu germà és més gran, així que amb els seus col·legs, quan quedàvem per mirar pel·lícules, jo, com un noi allà petit, innocent, pues, mirava les pel·lis i no sé, em va quedar... M'agrada molt el gènere del terror, m'agrada molt el cinema, i que ho facin al meu poble, doncs, bueno, encara fa que sigui un honor i que em pugui gaudir aquí, a prop de casa. Llavors, sempre que puc, vinc. A més, el festival ha permès unir els nostàlgics del cinema i els amants del gènere de terror amb la pel·lícula La parada de los monstruos, projectada en 35 mil·límetres. Un fet cada vegada més excepcional després de la digitalització de les sales. El punt i final del festival el posarà diumenge a l'estrena de Turbo Kid, una pel·lícula que es projecta per primera vegada després de la seva presentació a Sitges.